Esperant un germanet. Un conte de contes en valencià. La sargantana Tània acaba d'arribar a casa després de l'escola. Els seus pares l'estan esperant. Tenen una sorpresa, li diuen. Tània està emocionada. Què serà? Un regal? Un pastís? Un viatge? Què? Els seus pares assenyalen un ou gegant que hi ha al menjador. Tània tindrà un germanet! Tània es posa contentíssima. Molts dels seus amics tenen germans i germanes. Ella en tenia moltes ganes. Però no és una sargantana. És un ou. Vols dir que és germà seu? Els seus pares li expliquen que haurà d'esperar encara una miqueta per a que la sargantana isca de l'ou. Quan neisca, compartirà habitació amb ella. L'habitació de Tània és la millor del món. Tània li busca un raconet xicotet i li ensenya als pares. Els pares riuen. No, Tània, li diuen. Necessitarà més espai. Canviarem l'habitació per a fer espai. Ens ajudaràs? Tània diu que sí, però no ho veu clar. Li agrada molt la seva habitació tal i com és. Al dia següent, Tània vol anar d'excursió. Els seus pares li diuen que no poden, que han de quedar-se amb l'ou per cuidar-lo. Aleshores Tània pregunta si poden vindre els seus amics a jugar. Els seus pares tornen a dir que no. L'ou ha d'estar tranquil·let. Tània ja no està tan emocionada. Volia un germanet, però no que canviaren tantes coses. Se'n va veure la seva amiga Cuca. Cuca té 13 germanes. Ella l'entendrà. Cuca li explica que tindre germanes a estones no és divertit. Per exemple, li agafen les joguines, de vegades discuteixen i, clar, els seus pares tenen menys temps per ella. Tània s'està posant tristíssima. Però sí, Cuca sempre pareix molt feliç jugant amb les seues germanes. Ah, sí, diu Cuca. Malgrat el que t'acabe de dir, a mi m'encanta tindre germanes. És com tindre amics a casa tots els dies. Sempre tens algú amb qui jugar. I saps que si tens algun problema, les teues germanes et recolzaran. No ho canviaria per res del món. Les estime tantíssim. A Tània aquesta explicació li agrada més i torna cap a casa més contenta. Quan arriba, el seu pare ha preparat un pastís de xocolata. El seu preferit! Mentre berenen tots junts, els seus pares li diuen que l'estimen moltíssim i que saben que serà la millor germana del món. Un moment! Què és aquest soroll? És l'ou, que s'està trencant. Tània està emocionada. Un cabet molt xicotet assoma per un forat. La sargantaneta! Els pares l'ajuden a eixir de l'ou i quan ja està fora, Tània l'agafa en braços. Tània, necessitarem un nom, li diu la seva mare. Com vols que li diguem? Ella s'ho rumia 2 segons i diu... Toni. Serà? La sargantana Toni. Hola, germanet, li diu. Tu i jo jugarem moltíssim i ho passarem d'allò més bé. Toni se la mira i li treu la llengua. Crec que ell també ho pensa. I conte contat, ja s'ha acabat.